Filosofia, política i economia. Ciències polítiques de la Pompeu. Filosofia, política i economia. Ciències polítiques. Filosofia, política i economia. He triat la Pompeu Fabra perquè, bé, he sentit parlar molt bé d'ella i sempre ha estat una universitat que he tingut en compte. Ja tenia clar que qualsevol carrera que volgués fer, si podia, volia entrar a la Pompeu, perquè penso que és una universitat que està molt al dia, que és bastant moderna. Perquè m'interessa política i perquè m'ho vull formar en aquest àmbit, bàsicament. I les assignatures són les que també m'interessen. L'he escollit perquè combina tres assignatures que m'agraden molt, tres àmbits que m'agraden molt, i els combina entre ells i ofereix una visió molt global del que està passant i de com funciona el món.